La plaça de Palau s'ha convertit en una desfilada de moda que ha plegat unes 400 persones. Es tracta d'una campanya impulsada per VotMall, la Unió de Botiguers de Molins de Rei, amb l'objectiu de posicionar el municipi com un referent local i comarcal en el sector de la moda. Estem molt contents, un èxit de públic, i hem vingut a això, a passar-ho bé, a veure la moda que hi ha a Molins de Rei, que no cal a vegades anar a les grans superfícies, que no cal comprar online, que tenim molta moda, moltes ganes i molta energia a Molins de Rei. Abans que els i les models comencessin a desfilar, però Jesús Cardona, president de VotMall, juntament amb Pep Puiggarí, regidor de Comerç, i Xavi Paz, alcalde del municipi, han entregat els premis del concurs d'aparadors de comerços locals. Enguany el tercer premi, 50 vals d'aparcament pel mercat, se l'han dut la floristeria Reig, i el segon, una falca que s'emetrà a Ràdio Molins de Rei durant un mes, ha estat per la carnisseria Cal David. I finalment el guanyador ha estat la botiga Verpoma, que gaudirà d'un plafó doble del tren per fer promoció durant la campanya de Nadal. Aquest aparador m'han ajudat a fer-lo als matussers de Molins de Rei. Es pot dir que és 50%, 50%. Aleshores he demanat al VotMall si es podia compartir el premi i evidentment m'han dit que sí, o sigui que ho compartirem. La idea. I gràcies als matussers que no han volgut pujar aquí amb mi, no sé on pareu. Però gràcies a tots. Verpoma també ha estat una de les participants en aquesta desfilada que ha durat prop de 2 hores i que portava el nom del codi postal de Molins de Rei, 08750, el qual s'ha utilitzat com a hashtag per difondre a través de les xarxes socials els conjunts presentats. I les altres botigues que també han volgut presentar els seus articles de nova temporada han estat Calçats Moner i l'Òptica Sant Feliu, Sassi, Boogies Kids, MC Home i Dona i Trama Moda. L'acte també ha comptat amb la participació de Sons i Trons i el DJ Pol Casas, que han presentat i acompanyat tota la desfilada. I vist l'èxit i la rebuda que ha tingut la 08750, els organitzadors esperen, diuen, que tingui continuïtat en els propers anys.